coneixedora de tècniques com el transfer, la fotoceràmica, la porcellana en paper, el neriage, moltes coses i moltes més, però destaco aquestes que ha anat fent servir en la seva obra al llarg dels anys. I això deriva una mica de 2 anys que he estat a Barcelona estudiant un mòdul de modelisme i disseny ceràmic, que al final és la realització de motllos de guix, té un nom molt així, però... que m'ha permès desenvolupar nous processos tècnics, treballar amb la porcellana, amb motllos i conceptuals, perquè també t'obre tot un ventall de possibilitats. La teva proposta és unipersonal, la idea, el disseny, els motllos, tota la realització, molta, però molta feina i molt ben feta, és fantàstic. L'associació sempre diu que la ceràmica a la Bisbal està en un molt bon moment. La Marta n'és un exemple, però no l'únic. N'hi ha més. I cada vegada dissenyadors externs creuen en les possibilitats de les nostres fàbriques i tallers per realitzar els seus projectes. Agrair-vos en nom de l'Ajuntament de la Bisbal la vostra presència a la inauguració d'aquesta exposició, que haig d'agrair a l'artista, és molt bonica, vull dir, la veritat a mi m'ha sorprès molt. Aquest espai de la peixera s'està demostrant que és un espai molt dinàmic, que estan vivint molts artistes, i això és la voluntat del Terracota Museu, que gaudiu de totes les activitats que hem organitzat aquest cap de setmana i que gaudim de l'exposició d'avui. Moltes gràcies.